Intervención, propuesta de aprobación provisional de la modificación de la ordenanza fiscal reguladora de la tasa per la realización de la actividad de escuela de cerámica. Bueno, de nou, regidor d'Hisenda. Bé, exactament el mateix. Pues en el nou programa i el nou sistema que estem tractant totes les activitats escolars i tot això era adaptar adaptar l'ordenança a la realitat que venia fent-se. I, pues igual, que la gent pugui apuntar-se a l'escola de ceràmica i que siga per mesos en vez de per trimestre com es feia ara i donar facilitat perquè la gent pugui apuntar-se i desapuntar-se, sobretot quan és gent major i per temes de faena n'hi ha mesos que sí que es pot anar i n'hi ha mesos que no. Molt bé, una qüestió? Vots a favor? Sí.